El grup d'àvies i àvies per la llibertat de Reus ja fa unes quantes setmanes que ens trobem a la plaça del Mercadal per donar suport i demanar la llibertat dels presos polítics. Com bé sabeu, el dia d'avui encara hi ha tancats a la presó l'Oriol Junqueras, el Joaquim Forn, el Jordi Sánchez i el Jordi Cuixart. Les primeres setmanes, en arribar el divendres, ens dèiem que potser el dilluns proper ja estaríem tots a casa i no caldria tornar-nos a manifestar. Però el nostre desig, a hores d'ara, encara no s'ha complert. El Jordi Sánchez, el Jordi Cuixart, l'Oriol Junqueras i el Joaquim Forn són homes bons, tancats a la presó pels seus somnis de poder fer un món millor. Un món millor per als seus fills, per les seves famílies i també per tots nosaltres i per als nostres fills i nets. Un món més solidari, un món on la justícia sigui per a tots i cadascú, sense mirar quin color tens de pell, quina és la teva situació social o econòmica o quina llengua parles. Un món on els pobres ho siguin una mica menys cada dia, on tots els nens tinguin l'oportunitat de créixer amb dignitat i respecte pel seu somni de poder fer del nostre país, entre tots, un país de referència on tothom hi pugui viure en pau, cultura i treball. Aquesta és la seva única falta. Avui, damunt les festes de Nadal, volem fer arribar una forta abraçada a les famílies dels Jordis, l'Oriol i el Quim. Volem dir-los que, per tots nosaltres, aquest Nadal no serà un Nadal com altres anys. Aquest Nadal no podem brindar sense sentir un pes al cor pensant que hi ha quatre famílies amb una cadira buida a la taula dels torrons. Quatre famílies on els seus fills no podran entendre perquè el seu pare no pot estar amb ells. El grup d'àvies i avis per la llibertat de Reus us volem dir que els vostres pares, els vostres esposos, els vostres fills, els vostres familiars, avui ja són dins la història del nostre país, Catalunya. Com a homes de valors, de valentia i compromesos amb la veritat. Potser sí que aquest Nadal serà un Nadal de llàgrimes i pena, però també d'orgull de pare, perquè pocs pares poden ensenyar tanta dignitat als seus fills com als vostres. El cap ben alt i l'esperança al cor, i que el nen Jesús que tornarà a néixer aquest Nadal ens porti a tots per camins de pau, concòrdia i també perdó. Fem aquest extensiu, aquest manifest, a tots els familiars del nostre president i dels consellers exiliats a Brussel·les. Donem les gràcies a totes, moltes, entitats que s'hi han adherit. Visca Catalunya! Lliure!